L'escola de Puntaires és un centre d'ensenyament. Bàsicament és un centre d'ensenyament on s'imparteixen cursos lliures de la gent que només vol aprendre a fer puntes i altres cursos de gent que es vol dedicar després a l'ensenyament de les puntes. És a dir, que es fa com un professorat o un professorat, amb un certificat de l'escola. Aquest professorat inclou, a més, no únicament l'ensenyament de les puntes, sinó que les persones han d'aprendre història de l'art, història de la punta, història de la indumentària, disseny, dibuix i patronatge. L'escola de Puntaires té els seus orígens a partir que les germanes Antoni Montserrat Raventós varen decidir investigar sobre les puntes a primers del segle XX. A partir dels anys 10 o 11, elles recerquen tot el que troben de puntes antigues i les actualitzen. A l'any 62 s'instaura la primera escola de puntaires, que s'inicia a l'Escola Massana. Després passa a Lluïsa Cura i de Lluïsa Cura a la Virreina, de la Virreina al Museu de la Indumentària. Té com a prioritat ensenyar la punta de Barcelona, que és una creació específica de l'escola. És a dir, és una punta que es va crear en 1951 arrel d'un encàrrec del capítol de la catedral per a la senyoreta Raventós. Les bases de l'escola són l'ensenyament de les puntes, el coixí i l'agulla, amb totes les seves vessants, puntes clàssiques i puntes contemporànies. A partir d'aquest any, després de les negociacions amb la Generalitat, a Llotja impartiran uns cursos de grau superior sobre teixits i inclouran les puntes artístiques. Hem treballat amb canalla, fent cursos per nens, cursos específics d'agulla, cursos específics de punta de Barcelona. Actualment l'escola està fent, de la mateixa manera que va fer les de la catedral, està fent les estualles per la Sagrada Família en punta de Barcelona. M'agradaria recalcar que l'escola és oberta a tothom, al barri i al no barri, que ens agradaria que la gent tingués consciència de que aquest art de les puntes no és un art de les àvies que feien quan no tenien res més que fer, sinó que realment és un art que es pot incloure en qualsevol altre fet, no? Vull dir, la indumentària, la decoració,